gestionat, planificat, actiu, participatiu i del benestar. I les 50 propostes són 50 utopies per fer camí i 50 propostes per treballar per Sant Vicenç. I tot això de la mà del nostre candidat. Un testimoni de servei al poble des de tots els àmbits. Eurodiputat i regidor, Oriol Junqueras. Sant Vicenç és com és per moltes raons i que algunes d'elles tenen arrels molt llunyanes. Des d'aquell moment va marcar unes determinades característiques, un tipus de població, un tipus de gent, i no és casualitat que Sant Vicenç sigui la renda per càpita més baixa del Baix Llobregat. I no és casualitat que Sant Vicenç sigui com és. I per tant tots n'hem de ser conscients. Que amenacen a la gent, que acomiaden de forma improcedent a treballadors i que per tant tots plegats ens trobem vivint en un ambient que no ens mereixem i en un ambient que no contribueix a fer que aquest poble sigui capaç de tirar endavant amb força. I és un problema de formes, i aquest problema de formes és fonamental perquè la democràcia molt sovint són formes. I sense formes és molt difícil construir un projecte en comú. És un problema de formes i també és un problema d'actitud i d'actitud de la manera en què fan les coses. És un poble amb un equip de govern que planifica malament, si és que planifica, que molt sovint no planifica res, que distribueix les despeses municipals de forma que violenta el sentit comú de molts de nosaltres. Però malauradament tenim un equip de govern que converteix qualsevol discrepància en una batalla monumental. I d'exemples en tenim a tonelades. Tenim instal·lacions mig abandonades, de les quals no en traiem cap profit. Es van enfadar pel tema de Can Comamala i ho tenen pràcticament tancat. La sala de dalt plena de caixes, no s'hi pot accedir, ningú hi pot fer cap acte. Es van enfadar perquè no van poder fer pisos en el poliesportiu vell i el tenen deixat de la mà de Déu i no s'aprofita per res. El camp de la Barruana, que pràcticament tampoc no es pot utilitzar. I per tant, tots tenim exemples, el Juncadella, que prefereixen tirar-lo a terra abans que plantejar-se la possibilitat d'utilitzar les instal·lacions que hi ha per acollir el que sigui. Entitats juvenils, entitats culturals, per fer-hi algun tipus d'activitat esportiva. I per tant, tenim un equip de govern que converteix els seus problemes personals o els seus problemes amb els ciutadans en un greuge pel conjunt del poble. I per tant estem convençuts que si fins i tot estant a l'oposició som capaços d'aportar aquests elements tan positius, encara serem més capaços si estem a govern. I en aquest sentit em sembla que val la pena recordar que aquest és un projecte en el qual s'hi suma molta gent. I aquest és un projecte en el qual hi ha gent que venim d'Esquerra, que estem a Esquerra des de fa molts anys, segur que sí. I que hem acumulat experiència en l'àmbit municipal, segur que sí. Però aquí també hi ha molta gent que mai no ha militat d'Esquerra, aquí també hi ha molta gent que ara ha vingut de nou, hi ha molta gent que fa molt de temps que treballen aquí i que mai ha sigut d'Esquerra, hi ha gent de tot arreu, de tots els barris, de totes les entitats, i que per tant aquest és un projecte que vol ser i que és i que serà obert també en la mesura que vosaltres us la feu.